Què podem dir respecte a la situació? La situació és que Barcelona, en aquest moment, li falten places escolars, li falten places sobretot d'escola Bressol. L'escola Bressol, que s'ha desenvolupat molt en els últims 15 anys, però que encara partíem de molt poquetes places, per tant encara en faltaven. En els altres nivells educatius, el problema està, en tot cas, en què no està ben distribuït. No és que faltin places, poden faltar puntualment en determinats llocs. Sobretot, falten places en els últims temps d'institut i de centres públics, podríem dir, per famílies que volen escollir un centre públic i no el troben en el seu àmbit, no? El seu territori. De manera que no és que hi hagi un problema de places escolars, sinó de reajustar aquestes places escolars i, en tot cas, de donar una mica més de volum a les escoles públiques, una distribució més homogènia, perquè hi ha barris on realment n'hi ha molt poques, o districtes fins i tot on n'hi ha molt poques. Pel demés, en aquest moment hi ha un moviment molt interessant a Catalunya i molt a Barcelona també, que és que des de les pròpies escoles s'està reclamant un canvi de la pedagogia, de les formes educatives, perquè ens trobem que el model d'escola que s'està fent és un model que pertany al passat, que és obsolet. Està pensat per un tipus de societat que no és el que tenim. De manera que ha començat un moviment molt potent de canvi i jo crec que això serà molt important per una renovació de la metodologia, de la forma de treballar a les escoles. Cal vetllar perquè això no es quedi només en un tipus d'escoles, a les escoles que n'hi ha moltes de públiques i de privades, no? I de concertades, o sigui, no és que sigui propi només d'un tipus. Hi ha moltes públiques en aquest sentit, però alhora cal vetllar com perquè arribi a tot arreu. I en aquest sentit, esclar, quan parlem del pla de barris, que és el que atén les zones amb més dificultats, doncs és especialment important que l'administració i el consorci, en aquest cas, pugui impulsar una renovació pedagògica en profunditat a tots aquests barris. Per una raó molt clara, perquè en aquest moment de crisi i de canvi ho veiem molt clarament, l'educació segueix sent la millor protecció contra l'atur. És a dir, que quan veiem què passa amb la gent que està aturada, ens donem compte que la gent que té un baix nivell educatiu està aturada en una proporció molt superior a la gent que té un alt nivell educatiu. De manera que per arribar a la igualtat, com a mínim per anar avançant cap a la igualtat d'oportunitats i de possibilitats per a les persones joves, doncs és importantíssim que se segueixi fent molt èmfasi en l'educació, perquè és l'únic camí que tenim per realment millorar les coses. En el pla de barris, pel que fa a la política educativa, seria posar molt èmfasi en la gran qualitat de les escoles que necessitem en aquests barris, que necessiten ser millors, les millors que puguem tenir a la ciutat, perquè sempre sabem, això està molt comprovat, que les criatures que procedeixen de nivells educatius alts, de famílies d'alt nivell educatiu i d'alt nivell econòmic, sempre tenen més èxit escolar, tenen més probabilitats de tenir èxit escolar, com a mitjana, que no les que procedeixen dels barris humils i de les famílies amb menys nivell educatiu. De manera que, per compensar, s'ha de posar més èmfasi justament en aquestes zones en les quals sabem que viuen persones amb més dificultats. Per exemple, les escoles en aquests barris han de ser les que vigilin la nutrició de les criatures, el desenvolupament físic i mental, les condicions en les que viuen a casa seva. Em direu, oh, l'escola no és la seva feina. Sí, perquè el sistema educatiu és el que tenim per ajudar les generacions joves, les criatures que neixen, a esdevenir ciutadans i ciutadanes. Llavors, l'escola ha d'assumir tot allò que pugui facilitar-ho. En general, moltes d'aquestes coses les fan les famílies, però no sempre les poden fer. I en la situació actual, en què sabem
que hi ha una gran part de la població infantil que està en una situació de pobresa molt greu, doncs l'escola és el lloc des d'on s'ha de poder compensar. Perquè en aquest moment sabem que l'escola no pot ser un centre aïllat. L'escola, l'educació ha de ser fruit d'una corresponsabilitat entre la ciutat, l'entorn, la família i l'escola. De manera que tot això ha de gravitar a l'entorn d'aquesta escola i alhora l'escola pot ser dinamitzadora de tot l'entorn cultural d'un barri desafavorit. Per tant, pot ser el centre on es fan conferències, on es fan obres de teatre o concerts, on s'impulsen actes culturals de tota mena i on puguin les famílies, en els moments adequats, trobar-se, parlar dels problemes que hi pugui haver amb les criatures. En fi, podríem dir que ha de ser una escola que sigui una peça més dintre d'un conjunt.